El massís del Montseny acull una espècie molt singular i que només habita en aquest lloc del món, el tritó del Montseny. Es tracta d'un amfibi que viu a les parts altes dels torrents de la conca del riu La Tordera, al Parc Natural i Reserva de la Biosfera del Montseny. Les primeres poblacions de tritó del Montseny van ser descobertes el 1979, tot i que en aquell moment es va considerar que pertanyien a una espècie molt propera, el tritó pirinenc. L'any 2005, gairebé 3 dècades més tard d'aquella troballa, es va determinar que es tractava d'una nova espècie per la ciència. Vam analitzar espècimens animals del tritó pirinenc i de les poblacions del Montseny, que també en aquell moment eren reconegudes com a tritó pirinenc, i les vam comparar utilitzant unes tècniques moleculars que seqüenciem a l'ADN, i ara vam poder veure que eren dues espècies diferents, és a dir, que no intercanviaven material genètic, que eren poblacions que estaven evolucionant independentment des de feia més d'un milió d'anys. Les espècies endèmiques són més importants perquè només viuen en aquest indret. Si endèmica, en aquest cas, no és un endèmic polític, vull dir, és endèmic de Catalunya, però també és el mateix tema endèmic de tot el món. O sigui que és molt important, perquè si desapareix aquesta espècie, desapareix aquest llinatge de tota la història evolutiva. El tritó del Montseny viu en torrents amb aigües fredes i ben oxigenades i de substrats esquistosos i pissarrencs, que li permeten amagar-se entre les cavitats de les roques. Bé, el tritó, en el context del Montseny, si agafem el Montseny com a gran massís dintre de la gran unitat de la serralada prelitoral dins del sistema mediterrani, és un massís que està dominat per dues grans litologies. Llavors hi ha altres particularitats, però les grans litologies són els granits per una banda i les pissarres per l'altra. Aleshores, el tritó en aquest context es localitzaria en el sector on apareixen les pissarres d'edat paleozoica, és a dir, unes roques molt, molt antigues, que aquí les distingim de dos tipus, el que en diem estrictament pissarres i les que són les pissarres piguellades. Trobem l'hàbitat del tritó tant en pissarres com en pissarres piguellades, però no en els sectors on dominen els granits. El seu cos està adaptat a la vida dels torrents del Montseny. El cap i el cos són aplanats, amb petites berrugues a la pell dorsal i amb ungles còrnies als dits, i gràcies a això pot subjectar-se amb força a les escletxes i així no ser arrossegat pel corrent de l'aigua. És un amfibi principalment actiu a la nit i no respira pels pulmons, sinó per la pell. El tritó del Montseny té la peculiaritat que es mou pel fons dels torrents. Si tingués uns pulmons ben desenvolupats, suraria i seria arrossegat pel corrent. Per això té uns pulmons reduïts, que són vestigials i no funcionen realment. Respira per la pell i la boca i l'aigua ha d'estar a una temperatura molt baixa perquè contingui molt oxigen, cosa que facilita la respiració del tritó. Pel que fa a la reproducció, té lloc principalment durant la primavera, però ocasionalment també es pot produir la tardor, i tot el cicle vital el fa dins de l'aigua. Una altra de les particularitats d'aquesta espècie és que les poblacions es troben distribuïdes en dues zones diferents del riu La Tordera. En distingim la varietat oriental i l'occidental. L'espècie geogràficament està distribuïda en dos sectors poblacionals, oriental i occidental, a banda i banda de la conca de La Tordera, i amb marcadors moleculars, amb marcadors genètics, hem pogut establir que aquesta separació, aquests dos nuclis, no es troben, o sigui, no hi ha hagut intercanvi d'individus entre aquests dos nuclis des de fa aproximadament uns 180.000 anys. Aquest fet no només es manifesta en diferències genètiques, sinó també en trets morfològics ben evidents. Els exemplars del nucli oriental tenen taques de color groc pàl·lid, mentre que els exemplars del nucli occidental no en tenen, però els mascles sí que presenten una taca blanca molt característica al musell. Actualment, l'alteració de l'hàbitat, la reducció del cabal ecològic dels torrents, l'increment de la temperatura a causa del canvi climàtic i l'arribada de malalties infeccioses són amenaces que posen en risc la supervivència del tritó del Montseny, una espècie en perill crític d'extinció. És evident que el desplegament de les accions del projecte europeu Life Tritó Montseny contribuiran a la conservació d'aquesta espècie tan emblemàtica d'aquest espai natural.